Molt bona vesprada. Com sempre, l'actualitat de la jornada marca l'inici del Magadia. Actualitat que ens acosta la nostra companya dels informatius, Rosa Escrihuela. Bona vesprada, Rosa. Bona vesprada a tots. Actualitat que avui comencem amb el tema de residus. Sí, avui hem de parlar del Consorci de Residus que aquesta vesprada es reunirà el Consorci després de la parada de les eleccions. Vicent Mascarell, com a representant del Partit Socialista i també com a representant de Gandia, ocuparà la tercera vicepresidència del Consorci de Residus de les comarques centrals. És una reunió molt important perquè d'aquesta reunió s'espera que el nou mapa polític pugui desbloquejar la situació i els problemes que van tindre l'anterior legislatura. I és que recordem que aquests problemes van ser engegats a causa del tancament de la planta d'Ador i que va obligar a obrir una planta de transferència ací a Gandia. Esperem els resultats de la reunió d'aquesta vesprada i demà els podrem contar més coses. Molt bé, Rosa, l'actualitat avui també passa pel tema de l'alta tensió de nou. Sí, avui hem de parlar d'una nova línia d'alta tensió que es projecta a la Safor. És una línia que segueix el tram des d'Oliva, des de la subestació d'Oliva, fins a la platja de Piles. Des del Fòrum contra l'Alta Tensió, el FUCAT, han demanat que es faci públic d'una vegada el mapa energètic del País Valencià perquè temen que aquesta línia, aquest traçat, junt a la línia de Castelló de la Ribera a Gandia, formen part d'un macroprojecte que no s'ha fet públic. D'una macrolínia, no? Sí, hi ha un temor a que això sigui així i per això han demanat que per fi es faci públic el mapa energètic perquè es tingui constància del que va fer-se en qüestió d'electricitat. Molt bé, Rosa, i l'actualitat com cada dia també passa per tema esportiu. Sí, en esports anem a parlar de raspall perquè el dissabte es juga la final del trofeu de raspall Levante el Mercantil Valenciano. És una final que ja des d'ara es preveu que serà impressionant, serà emocionant i que van a disputar el trio Armando, Alberto i Javi contra Loripi, Agustí i Vilare. Una partida que podran seguir en directe per Gandia Televisió, per aquesta casa, a partir de les 5:30 del dissabte. Queden tots convidats a veure el raspall, si no des del trinquet, des de les seues cases. A Gandia Televisió. Molt bé, Rosa, t'esperem a les 2:15 en aquest avanç informatiu. Gràcies. I continuem al Magadia, en aquest cas, fent una ullada al 2008. Acabem de començar l'any i, per tant, és el moment dels calendaris. Els protagonistes en el que avui els presentem són els alumnes del Col·legi d'Educació Especial Enric Valor i el Consorci Provincial de Bombers de València. I els grans autors, un grup de fotògrafs experimentats, Àlex Ruiz, Juancho Ribes, Ximo Ferri, Nacho Francés i Cari Mateo. Amb nosaltres, Àlex i Juancho i Enrique, editor del calendari. Bona vesprada a tots tres. Què tal? I benvinguts al Magadia. Avui tenim el plató complet de professionals de la imatge que han fet aquest calendari. Hem de comentar que és un calendari a benefici del Col·legi Enric Valor. Expliqueu-nos un poc la iniciativa, no és la primera vegada que es fa aquest tipus de calendari. No, el motiu de fer el calendari enguany és repetir l'èxit que van tindre l'any passat. Vam fer un calendari, vam editar el calendari en la companyia de Juancho, va tindre el plaer de treballar en ell i va fer unes bones fotos, van fer un calendari i van aconseguir fer una aula d'estimulació multisensorial, que és un somni que teníem al col·legi. I entonces enguany hem repetit la iniciativa, volem fer una aula de psicomotricitat per a millorar un poc la vida diària dels xiquets. Molt bé, per tant, és un calendari solidari, també per ajudar al centre educatiu. Són els alumnes, com dèiem, els protagonistes. Al llarg del calendari també els veiem junt amb els bombers del Parc de Gandia. Imagina que les sessions de fotografia van ser sessions molt interessants i pel que veiem a les fotografies ho van passar d'allò més bé. Sí, correcte. L'any passat les fotos les van fer al col·le, intentant mostrar la feina que feien al col·le dia a dia, no? I enguany se'm va ocurrir la idea de treure-los fora i portar-los a algun lloc. I quin millor lloc que pels nanos, no? Tots els nanos sempre, tota la vida els bombers, sempre ha sigut una cosa que mola mogolló, no? I les entusiasma i tal. Vam parlar amb els bombers i ells encantats, de fet s'han portat estupendament amb nosaltres i amb els xiquets, i jo crec que es contempla el calendari el bé i com van disfrutar els nanos al parc de bombers. S'haurà fet una tria de fotos, imagine, perquè n'hi ha moltíssimes i de molt bones al calendari, un poc. Com s'ha fet aquesta tria i què és el que la gent podrà veure més a més al calendari? Bé, la tria en un principi la van fer els diferents fotògrafs, no? Es tractava de posar 3 fotos en un tamany més gran
i aleshores cadascú va triar les que més li agradava o les que més transmetien i tal, i després ja la selecció final va ser cosa de Quique. Molt bé. La selecció va ser molt difícil perquè totes les fotos eren de gran qualitat, totes tenien un component humà i una vessant que donava goig posar-les, però clar, són 12 mesos, són 12 fotos, i el reste, al final del calendari, hi ha una barreja de fotos on acaben de clavar-se. És el que passa l'any passat ens va passar també, no? És impossible treure a tots els xiquets del col·le, no? I ens agradaria, no? I el que intentem fer és, pues, si això continua, que jo crec que sí que continuarà, pues, a l'any que ve intentant pues, que cada any isquen uns quants diferents. No? Molt bé, és una experiència, com estem veient a les imatges, són fotos molt bones. Imagina que passaríeu tota una jornada en el parc de bombers per a poder aconseguir també que els xiquets estiguin tranquils, no? I que pogueren jugar i que també que s'ho passaren d'allò més bé. No? Se va fer en 2 jornades. En 2 jornades, no? Com va ser el treball, un poc? Expliqueu-nos com vau treballar amb ells per a poder fer aquestes fotos que veiem que són molt bones. Pues una miqueta de tot, no? Bueno, en principi es van dividir en dos grups, com eren 2 sessions. Juancho i jo per un costat i després Ximo i Nacho per l'altre. I pues, n'hi ha instantànies captades diferents moments, no? I en el meu cas, jo personalment vaig intentar que les fotos que isqueren al calendari foren fotos agafades amb una actitud espontània del xiquet, no? Més que posant estrictament. Perquè per a mi em semblava que per a aquesta ocasió era el que més podria transmetre. Sí, correcte. La idea bàsica és això, jo crec que era plasmar com si fos un dia d'excursió dels xiquets al parc de bombers, passant-se-ho bé i o sigui, fent les coses que faria qualsevol xiquet, no? O sigui, no han sigut fotos preparades de posa't així, pam, i 2 hores per fer la foto. No, sinó els xiquets estaven jugant en els bombers, posant-se la roba i disfrutant de lo que és el parc. Com disfrutaria qualsevol xiquet. Correcte. Inclús els majors, ens agradaria pujar-nos les coses de bomberos. Sí, exacte, perquè veiem que són els menuts i els bombers que van disfrutar, però de segur que darrere l'objectiu, mentre fèieu les fotos, també vosaltres, imagina que va ser una experiència molt bona, no? Sí, estupendo. Sí, molt gratificant. I més treballant amb menuts, no? Sí, i a més amb uns nanos tan especials, no? Perquè, no sé, ja ho he dit diverses vegades, però per a mi el que més transmeten és humanitat pura i sincera, no? Que moltes vegades es troba a faltar, no? En la societat en la qual vivim. I és això, són humanitat. És nano. Molt bé, aquesta humanitat, com dèiem, es reflecteix al calendari, aquest calendari que hem de dir, comentàvem abans, Enrique, que és un calendari solidari, per a que el centre també pugui tindre una nova aula i on han participat també, a més de vosaltres com a fotògrafs i com a dissenyador, també participa l'àrea de benestar social de l'Ajuntament de Gandia. Correcte, sí, volíem agrair a tots els que han participat en el calendari, sobretot a l'Ajuntament, que ha financiat enguany el projecte, i entonces tot el que recaptem del calendari anirà destinat a la construcció d'aquesta aula de psicomotricitat que hem parlat, i que, clar, és una aula que necessiten els xiquets perquè, com ja he dit 3 vegades, qualsevol acte quotidià per a nosaltres és un acte sense importància banal, però per a ells és un acte heroico que, si ens parem a pensar, el fet d'estirar el braç per agarrar un got comporta una sèrie d'instruccions mentals del múscul d'estirar-se que a nosaltres no donem importància i que per als xiquets és tot un món. Doncs aquesta aula ens ajudarà. Molt bé, Enrique. I la gent que vulgui adquirir el calendari, on pot adreçar-se? Sí, clar. Es pot comprar en totes les llibreries de Gandia, en volantins, al costat del carrer Major també, que ens ha ajudat a tindre el calendari allí fins que poguérem portar-lo a altres puestos. Inclús la gent que vulgui participar com a punt de venda o inclús l'any que ve com a patrocinador o com a altre punt de venda podria adreçar-se al col·legi, es posaria en contacte amb l'AMPA, del qual soc part, i ja faríem una relació de patrocini per l'any que ve. Molt bé, enguany, com dèiem, és ampli el col·lectiu de fotògrafs que heu participat. Imagina que per a l'any que ve també estareu molt disposats a poder col·laborar en aquest tipus de calendari. Sí, per suposat, i a més és tot un plaer, no? I un gust, i a més que no deixa de... aquest tipus de fotografia no deixa de pertànyer també a la nostra professió com a fotògraf de premsa, perquè
vulguis o no, també no deixa de ser una denúncia social, no? O sigui, una denúncia social per el que han de fer els pares per a que els xiquets compten amb el que necessiten. Amb aules que són molt necessàries per a ells, per a poder treballar amb ells i per poder ampliar aquest centre també, per a que la gent, per a que els menús també puguen tindre l'atenció que tenen que tindre, no? Molt bé, moltíssimes gràcies, Juancho, Àlex i Enrique, per haver-nos acompanyat. També gràcies als fotògrafs que no han pogut estar al plató, però que han col·laborat en aquest calendari i que, com veieu, és un calendari molt bo i és un calendari amb fotos molt bones. Enhorabona i gràcies. A vosaltres. Gràcies. I nosaltres anem uns minuts a publicitat i tornem de seguida, ací al Magadia.